Aquest projecte ens vam proposar fer-lo perquè som una escola amb caràcter inclusiu, no? I ja portàvem anant fent projectes i ho vam voler formalitzar una mica més, fent coses més formals i sobretot a partir d'un aprenentatge-servei, no? Donant veu als alumnes que tenim i ajudant-los, com no, perquè tinguin un aprenentatge més funcional que els ajudi en la seva vida diària i amb les necessitats educatives que cadascun d'ells tenen. El nostre projecte es basa en 3 aparells, 2 sonòmetres. El primer és un semàfor que el que fa és marcar els diferents sons i està dividit en 3 llumetes, la verda, la groga i la vermella, i l'altre és un sonòmetre que es fa servir a l'exterior i té forma de rellotge. La pulsera sonòmetre és per detectar el soroll per autistes. El que fa és mesurar el so ambient i quan arriba a un llindar, doncs el que fa és que surt uns auriculars i és quan el nen es col·loca els auriculars. Solo oirás muy poco. I llavors finalment hem fet un peluig per regular les emocions. El peluig aquest està programat amb intel·ligència artificial i el que fa és que quan hi ha un moviment de calma es posa tranquil i fa una cara somrient i quan hi ha un moviment de rebuig es posa trist i fa una musiqueta trista. Este peluche le ayuda mucho en las emociones para él poder identificarse en el momento en cómo él se siente, si se siente triste, si se siente alegre, emocionado, enfadado, y así el poder manifestar en el momento en el que se encuentra. Tota l'experiència es basa en la placa Microbit i els nens, des de ben petitets, treballen en blocs i programen. Quan arriben al cicle superior, treballem la placa. Per tant, hem desenvolupat totes aquestes experiències amb la placa Microbit i hem fet servir, en el cas del semàfor, tires de llums LED i el sensor de so. Aquestes eines tecnològiques les hem inventat també per a que aquests nens puguin formar part d'un aprenentatge més modernitzat com són les TIC i que no sigui únicament un aparell per a poder entretindre'ls, sinó que també puguin formar part i aprendre d'elles. De fet, la pulsera aquesta del rellotge de la Microbit va ser inventada per un d'aquests nens amb necessitats. Doncs valorem de manera molt positiva que hi hagi iniciatives com aquesta perquè som una escola pública, una escola de màxima complexitat i per què no dir-ho, no? També podem estar jugant en primera divisió i formar part, guanyar premis perquè som gent que treballem i són nens que també necessiten, no? Obrir-se al món i conèixer tot el que hi ha i aquests premis doncs, ens ajuden a donar-nos a conèixer. Valoro mucho que la Escuela Palma de Mallorca tome esta iniciativa y que él se sienta un poco mejor. Les ayuda per l'educació dels nens que no suporten el soroll.